Darrer dia de feina per als treballadors de la Fundació de Discapacitats que fan d'informadors als accessos a les platges de Menorca. Ha estat una temporada més, un estiu dur, amb jornades de 10 hores diàries i amb un sol dia lliure a la setmana. Enguany, a més, han hagut de patir agressions i insults dels usuaris de les platges. La situació, tanmateix, no és nova. Els informadors la suporten des de fa 5 anys. El sou, 1.026 euros nets al mes. Molt sort, 3 euros i poca cosa més d'hora. Són moltes hores que fèiem. I pla sol, molt de dies que no tenim temps ni de donar un mos. Els treballadors demanen a les administracions que intervenguin perquè aquests fets no tornin a succeir. El responsable per ells té nom i llinatges. Aquestes condicions no són dignes, no són, quasi t'ho diria, que no són humanes, i jo el que vull és que això no torni a succeir. Els primers responsables i que seria el gerent. A partir d'aquí, després, nosaltres canvis, de moment, no n'hem vist. Des del Consell de Menorca han pres nota de la queixa dels informadors i asseguren que volen posar-hi remei. Admeten que els sous no són dignes i s'han proposat de revertir la situació i revisar els contractes actuals. Aquest horari i aquestes poques possibilitats de temps lliure s'ha de revisar, perquè vull dir, els drets dels treballadors han de ser respectats. El Consell paga 90.000 euros a l'any pel servei que es presta des del 15 de maig fins a final de setembre. El gerent de la Fundació, Andreu Hernández, no ha volgut fer declaracions a IB3.